Al ritme de la música llatina i amb el vestuari totalment blanc de tots els participants. Així arrencaven les primeres activitats emmarcades en la Fira d'Indians de Begur, que viurà els actes centrals el proper cap de setmana. Tot i que encara falten uns dies per la fira, que realça la intensa relació entre Begur i Cuba, qui ha visitat el nucli entre divendres i diumenge s'haurà adonat que la petjada dels coneguts com a americanos està més viva que mai. Per començar a obrir boca, res millor que els tallers de balls llatins que es van poder fer tant divendres al vespre com diumenge a la tarda. Dues sessions on es convidava els presents a moure el cos al ritme de la música llatina, tot seguint les instruccions que els anaven donant. Amb unes acompanyants de luxe dalt l'escenari, l'instructora va ser capaç de fer moure tothom qui s'hi va voler unir. La mano arriba, cintura sola, la media vuelta, danza con duro, solo empieza, mueve la cabeza, danza con duro, la mano arriba, cintura, danza con duro, no te canses ahora, pero solo empieza, mueve la cabeza, danza con la mano caliente del sol que se te metió y no te deja quieta. Tiempo de mira, y ese fuego que quema por dentro y lento, comienza a girar, una sola, da media vuelta y sacude duro, de aquí y ahora, esto solo empieza, mueve la cabeza y sale duro. I si bona part de l'èxit de la fira, que és capaç de reunir a 30.000 visitants, recau en l'implicació de tot el poble, que es volca perquè aquest esdeveniment sigui organitzat de manera curosa fins a l'últim detall, també s'han de fer meritoris de l'èxit als participants. Un clar exemple el trobem en la indumentària blanca que la majoria dels que aquests dies van a Begur llueixen. Un dels impactes de la fira és que tothom, des dels participants, els organitzadors i els visitants, es vesteixen en roba de color blanc, un fet que ja és visible en les primeres activitats emmarcades en la Fira 2011. Tot per anar escalfant motors de cara a aquest divendres, quan s'inauguri a les 7 de la tarda a la fira. La Fira d'Indians de Begur arriba enguany a la 8a edició i du per títol l'Aventura d'Ultramar. La fira està concebuda com una autèntica festa popular i fa que els begurencs i begurenques i els nombrosos visitants que s'hi apleguen recordin Cuba i les Antilles amb habaneres, balls de salsa, cants populars caribenys, la fira d'artesania, visites guiades pel patrimoni indià, enmig d'un ambient festiu que dura 3 dies. Hola, benvinguts. L'entrevista d'avui té com a protagonista la Fira dels Indians que celebrarà el proper cap de setmana a Begur. Com vostès molt bé saben i els hem vingut explicant en els darrers dies, la Fira d'Indians arrencarà oficialment aquest divendres, però ja aquest cap de setmana s'han pogut veure algunes activitats, algunes com la que els ensenyàvem ahir al vespre durant l'informatiu, com aquell taller de balls llatins que va plegar moltíssimes persones, ja tothom amb la indumentària de blanc que caracteritza aquesta fira. Per parlar de tots els detalls que ens portarà aquesta 8a edició de la Fira d'Indians, hem convidat a qui més en sap del tema, que és el regidor de Promoció Econòmica i Turisme, en Joan Loureiro. Benvingut. Hola, molt bon dia. Una fira que, evidentment, ja no puc dir si està consolidada, perquè l'evidència de la gent que hi ha al carrer ens ho demostra i la implicació de tot el municipi, evidentment, també. Per tant, ara el que s'ha de fer és anar introduint activitats noves
I noves propostes que facin la fira més completa, no? Que això és una mica el repte que tenim, és a dir, com tu bé has dit, consolidada, i em sembla que podem ja explicar i dir que ja ho està, de consolidada, però esclar, això fa que cada vegada hàgim d'exprimir una mica més el cervell per portar novetats i que la gent, els que ja ens han visitat, segueixin vinguent perquè hi trobin alguna cosa nova del que no han vist en altres anys. Podríem dir que el més impactant serà aquest corsari negre que acompanyarà a la platja de Sarriera i a més, per primera vegada, si no m'equivoco, regidor, i si és així em corregeixi, la Fira d'Indians surt del propi nucli, no? Exacte. Ja vam fer alguna petita prova, perquè nosaltres amb això de la fira sempre el que intentem primer és fer petites pinzellades i així aprenem dels possibles errors que puguem fer en aquestes pinzellades a fer-ho més bé després quan ens hi llancem. I en aquest sentit és una de les novetats d'aquest any, és a dir, teníem la necessitat de sortir del que és el nucli de Begur, perquè també altres ja ens empenyen també i ens demanen per implicar-se, altres llocs, i en aquest cas, a Sarriera ja vam fer petites coses, altres edicions, que ens han acabat fent polir el que aquest any, diguem-ho així, mostrarem, que és aquesta arribada de l'Indià, que si el temps ens ho permet i la tramuntana també ens ho permet, ens portarà el Corsari Negre, que és un vaixell de l'època que està en aquests moments ancorat a l'Estartit. Doncs aquest vaixell ens arribarà fins a la badia de Sarriera i d'allà desembarcarà a l'Indià aquest, que fa molt de temps que tenim a Cuba, que resulta que ha fet abans es deia 4 duros, ara serien 4 euros, i que el rebrem amb tots els honors possibles, amb l'alcalde, música, un mercat que estarà també els 3 dies a Sarriera i, evidentment, la cala de Sarriera engalanada amb motius nàutics, amb motius mariners i, evidentment, indians. Regidor, uns honors que se li faran en aquest indià, que són els mateixos que es feien a l'època quan arribava un indià que havia anat a fer les Amèriques. Sí, evidentment, com deia abans, els que portaven duros, perquè la gran majoria va arribar amb les mans a la butxaca i les butxaques buides, i per tant aquests procuraven mig amagar-se. Hi ha una anècdota que explicaven, quan jo els explicava a la gent de Begur que farem això, ells em deien, escolta, aquest indià vindrà amb calçotets, perquè hi ha una anècdota que va arribar un senyor que va tenir que pagar el viatge de tornada amb la roba que portava, és a dir, en el viatge, per subsistir, és a dir, per menjar, va tenir que vendre, diguem-ho així, la roba. I quan va arribar amb calçotets, diuen. La idea que tenim tots és que arribaven amb les butxaques plenes, però d'històries n'hi havia moltíssimes, i com vostè diu, molts arribaven amb les butxaques però ben buides. Sí. Regidor, podríem dir que aquesta és una de les grans novetats. Evidentment, tenim conferències centrades en aquesta aventura d'ultramar, que és el títol que porta enguany la fira, contacontes, la projecció d'una pel·lícula, entre d'altres, però també es podrà veure en directe la figura del torcedor, un artesà que sé que els ha costat i molt que estigui aquests dies aquí, no? Sí, algú pensarà com és això, no? A vegades les petites coses són les realment difícils, diguem-ho així, d'aconseguir. Mira, hem tardat 8 anys a aconseguir, potser ho hem fet malament altres anys, i aquesta vegada bé, no? Possiblement deu de ser això. Tindrem una figura autèntica, és a dir, és un torcedor, que se'n diu allà els hacedores de puros, els que fan els puros aquests, són torcedores, i tindrem una persona, diguem-ho així, que els 3 dies estarà fent, a la plaça de la Vila estarà fent puros. I és una fita, a vegades estem molt emparrats en fer grans coses i a vegades les petites, jo ho tenia com una espina clavada, perquè és el que he dit, hem tardat 8 anys a aconseguir que aquesta persona vingui, però, en fi... Aquest divendres ja el tindrem aquí. Esperem que sigui una cosa vistosa i que agradi a la gent ensenyar-ho. A partir del divendres s'obrirà la fira, ja es podran veure moltíssimes activitats, com deia el regidor, aquesta figura del torcedor, hi haurà actuació de la Lucrecia, que també acompanya en el municipi de Begur en aquesta fira indiana des de fa molt d'anys, i a partir d'aquí també veurem la pianola tocant en directe i un llarg etcètera que, regidor, repassem a grans trets què tindrem aquests dies.
Sí, si us sembla, doncs començaríem el divendres amb la inauguració a les 7. Aquest any tenim ara no ho desvetllarem, esperem doncs, que els que ens sentin doncs, ho vinguin a veure, però hi ha una petita sorpresa, diguem-ho així, doncs, per la inauguració, que esperem doncs, sigui cada any a partir d'ara doncs, faci el tret de sortida de la fira. Ens acompanyarà la cantant Lucrecia, nominada als Grammy aquest any a Miami. L'hem convidada, el primer any ja va venir ella, el primer any de la primera fira, i aquest, doncs, tant ella com nosaltres, diguem-ho així, doncs, és una col·laboradora que la tenim cada any. Ens havia manifestat doncs, el seu desig de tornar a cantar i nosaltres, doncs, escolta'm, encantats de la vida, perquè és una gran figura i, per tant, doncs, això anirà molt bé. No oblidem que després també el divendres al dematí hi ha una assemblea de la xarxa de municipis indians, que arrel de la fira doncs, es va crear aquesta xarxa de municipis indians. I en tenen la presidència, a més? Tenim la presidència i la seu de la secretaria. Precisament en aquesta assemblea, aquesta presidència canviarà de mans, ja per Constitució ja es va quedar així, i per tant doncs, estem parlant de 12 municipis representats de tot Catalunya aquí a la fira. Més coses, dissabte doncs, tindrem tot el mercat marítim indià, mariner indià en el centre de Begur, tal com tu has dit, hi ha la pianola, que és un artefacte, és un piano de carrer autèntic, del segle passat, i per tant, doncs, vull dir que és una cosa digna de veure. Hi ha molts curiosos que inclús pregunten en el que està tocant allà, li pregunten com funciona, ell ho explica, és a dir, no només sona, sinó que a més s'explica, es fa pedagogia. Tindrem el torcedor, tindrem una cuentacuentos, que és la presidenta de l'Associació de Cuentacuentos de Cuba. La tindrem entre nosaltres, que ens explicarà contes tant per nens com per adults. Tothom pot escoltar, no? I tant, i els adults a vegades ens expliquen uns cuentos que no ens convé, doncs aquí, en aquesta vegada, ens explicaran uns que seran molt divertits. Evidentment tindrem totes les actuacions musicals durant el dia, i al vespre, evidentment, al Parc de l'Arbreda, la traca final, diguem-ho així, en forma de balls de salsa, música, etc. Més coses, evidentment, ja n'hem parlat de l'arribada de l'Índia a Sarriera. A mi em fa molta il·lusió, perquè a més s'han implicat allò que després potser en parlem, de la implicació de la gent de Begur amb la fira. Doncs fa temps que l'Associació d'Amics de Sarriera, l'Associació de Veïns de Sarriera i de més de gent que estiguin allà, ens demanava que baixéssim a Sarriera i que féssim coses a Sarriera. I és gràcies a aquesta associació de veïns que implicarem encara més gent i farem aquesta arribada teatralitzada de l'Índia, que ens fa il·lusió per aquestes dues coses. Una perquè com a espectacle pot estar bé, però a més perquè tenim tot el suport d'aquesta gent de Sarriera. Jo no sé, regidor, permeti'm que li digui, si recomanaria a la gent que anés de blanc. Perquè si no va blanc, es pot sentir fins i tot estrany. Sí, això és un tema que... Ha vingut rodat? Com ha anat, regidor, això? Bueno, ha vingut per voluntat popular. El que passa és que jo encara me'n recordo que a la primera fira, quan precisament estàvem buscant la implicació una mica de la gent, sí que havia parlat amb 2 o 3 vilatans. Deixa'm recordar el nom d'en Josep Cerrato, perquè és una persona que des del primer dia va estar amb això de la fira al meu costat, organitzant i implicant altra gent i parlant amb gent, etc. I a més, ell era una persona que va fer moltes coses. I precisament parlàvem de la indumentària. I la indumentària, escolta, busquem alguna cosa senzill, que no fos complicat per la gent. Escolta, que vagin de blanc, que vagin amb roba blanca, que vagin les dones amb faldilles, en fi, els homes amb una camisa blanca per sobre els pantalons, en fi, el que sigui, no? Bueno, i la nostra... Sí, no, perquè és un vestuari, tothom té alguna blanc a casa, no has de fer anar el cervell molt atabalat,
i dona un colorido especial, diguem-ho. No, bueno, colorido, és blanc, no? No seria la paraula colorido, però és una cosa especial. I la veritat és el que tu has dit. L'any passat tinc una anècdota d'un polític que ens va venir a la inauguració de la fira i ell em anava comentant, dic, escolta, mai em havia sentit tan incòmode com en aquí. Dic, per què? És totalment cert. Diu, perquè vinc amb traje i corbata i en aquí tots aneu, diu, bueno, escolti'm, doncs mira, ja ho sap l'any que ve. I alguns dels convidats que tenim a aquesta edició, doncs ja ells mateixos, quan estem parlant i, escolta, us convidem, tal, ells mateixos ja diuen, escolta'm, m'han dit que he de venir de blanc. I doncs, bueno, doncs... És així. És així. T'ho dic perquè ho vaig viure en primera persona, regidor, i un sent diferent als altres quan no va de blanc, malgrat estigui treballant, o com aquest polític que venia a fer la seva feina i que a vegades no rumia més enllà de que va presidir un acte o... Bueno, sempre els hi fem pagar la novetada. Bé. No, cuidado, llavors, aviam, ara que tampoc ningú... És evident que quan vens a passejar el dissabte o diumenge, evidentment, tothom va com vol. Va com vol, evidentment. Però que... A tall d'anècdota, si es ve blanc, un se sentirà com a casa. Vull dir que cap problema. Regidor, alguna cosa més a destacar d'aquesta fira, doncs que de ben segur serà tot un èxit, el temps acompanyarà, això sembla que està garantit, com aquell qui diu. Això del cel sí que tots ara, evidentment, és la primera preocupació. Escolta'm, i pels carrers et van parant, plourà, no plourà, jo sempre els dic, escolta, no plourà, ara si plou, escolta, doncs mira, mala sort. Ja vam tenir certa experiència i la gent, a mi el que em va sorprendre és que em pensava que plovent la gent marxaria i va ser molt curiós perquè la gent el que va fer va ser comprar més barrets i, escolta'm, i es va seguir passejant. I cap problema. Per tant, doncs, que faci el temps que hagi de fer, nosaltres farem la fira i estarem la mar de contents, doncs, si algú ens ve a veure i a visitar, doncs estarà molt ben acollit i el rebrem amb els braços oberts. Regidor, moltes gràcies per haver-nos acompanyat, molta sort en aquesta fira i de ben segur que l'any que ve presentarà múltiples novetats en aquest objectiu d'anar fent la fira més gran. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Vostès ho han pogut escoltar, divendres arrenca aquesta fira d'Indians que ja va tenir unes petites pinzellades al cap de setmana i fins diumenge ben entrada la nit que les activitats estaran fent vibrar tot el carrer. Gràcies per haver-nos acompanyat. Adéu-siau. Amb la indumentària apropiada, vestimenta de fil blanc i un barret per protegir del sol o la pluja segons el dia, i el ritme de la música llatina sense parar de ballar ni un sol moment. Així obria la Fira d'Indians de Begur, per on s'han passejat en tan sols 3 dies 40.000 persones. Fa 8 anys la vila va decidir homenatjar els indians amb un acte festiu per reviure durant un cap de setmana la cultura cubana tan vinculada amb Begur. És per això que els carrers, els begurencs, les cases i l'esperit de tots els visitants, tot dansa durant 3 dies de l'any a ritme cubà, amb l'alegria i la gràcia que caracteritza l'illa caribenya. La fira donava el tret de sortida ja el divendres a la tarda i ho feia de la manera més animada possible, convidant a tots els presents a gaudir d'una tarda movent el cos. I és que si una característica té la fira dels també anomenats americanos és la gran diversitat d'oferta que presenta. Mentre uns dansen, d'altres poden escoltar una conferència, participar d'un taller, passejar pel mercat de productes colonials i mercaderies d'ultramar o simplement degustar alguna de les begudes o menjars més típics i relacionats amb Cuba. Aquest és el petit homenatge que una vegada a l'any i ja en van 8 fa Begur al passat indià, que l'acompanya i a més és present en molts racons del municipi. Però cap esdeveniment es pot donar per inaugurat oficialment fins que les autoritats li donen la seva particular benvinguda. L'alcalde, acompanyat pel regidor de Turisme, així com representants d'altres administracions supramunicipals, presentaven cap al vespre del divendres el que ja s'esperava que seria una edició de luxe de la Fira d'Indians, que enguany arribava sota el nom de l'Aventura d'Ultramar. I un any més, qui no es va voler perdre la fira va ser la cantant cubana Lucrecia, que després d'adreçar unes paraules als assistents va deleitar tothom amb una inesperada actuació amb la que va ser capaç de silenciar una plaça de la vila que estava plena de gom a gom. Cantar conmigo, ¿sí? A ver. ¿Qué te importa que te ame si tú no me quieres ya? El amor que ya ha pasado no se debe recordar.
canción de tu vida un día lejano ya. Hoy represento el pasado, no me puedo conformar. Si las cosas que uno quiere se pudieran alcanzar, yo te quisiera lo mismo que 20 años atrás. Con qué tristeza miramos un amor que se nos va. Es un pedazo del alma que se arranca sin piedad. Es un pedazo del alma que se arranca sin piedad. De chocolate con todo mi corazón, de verdad. Bagú querido. I la música i la dansa va continuar sent la protagonista de la vetllada, ja que just oberta la fira es va convidar els presents a participar d'una gran actuació popular amb la que a poc es van unir petits i grans. Un any més, Begur s'ha mudat per acollir l'esdeveniment lúdic i cultural més important de l'any al municipi. Una fira que recorda que mig miler de begurencs van emigrar a Cuba per fer fortuna entre els segles XVIII i XIX i alguns d'ells van tornar al Baix Empordà enriquits. Aquesta combinació de cultura i oci donen a la fira els ingredients perfectes perquè tothom hi trobi el seu moment. I aquest any, doncs, amb aquest lema de l'aventura d'ultramar, sempre busquem una temàtica per donar-li també una component cultural. En aquest cas doncs, tenim una exposició sobre tot aquest món que era aquest viatge a les Amèriques i tot el que representava, que a vegades doncs, podia durar 3 o 4 setmanes o pot ser un parell de mesos, depèn de les circumstàncies climatològiques, i a partir d'aquí hem també doncs, convocat tota una sèrie programat tota una sèrie de conferències a fi i efecte doncs, també donar-li aquest contingut cultural que cada any volem donar a la fira. Aquests americanos, tal com se'ls anomenava, van restablir-se a Begur, on han deixat un bon llegat patrimonial però també cultural. I és que Begur es transforma durant uns dies per reviure aquell període històric que ha deixat una profunda petjada tant a la vila begurenca com en la identitat de la seva gent.
Llorando por un hombre que no valió. Per quan crèiem que indians i mar havia de ser una cosa molt relacionada. I el mar a Begur, doncs, és Sarriera. Sarriera és la platja més popular de Begur. I per recuperar bona part dels episodis que van marcar aquella època, res millor que reproduir l'arribada d'un indià després d'haver passat un llarg temps fora del seu país. Situats per primera vegada fora del nucli històric de Begur i emmarcats pel paisatge i les aigües de Sarriera, amarrava el seu vaixell aquest home, un begurenc que havia marxat a Cuba i en retornar al poble, havent prosperat en els seus negocis, venia per quedar-se de nou a casa, però de ben segur que intentant recrear l'estil de vida de Cuba. I fent-li tots els honors que es mereix un vilatà que ha anat a fer les Amèriques, totes les autoritats encapçalades per l'alcalde del municipi, conjuntament amb una bona part de la població, el van rebre tots encuriosits per quin era l'aspecte que presentava i les historietes que explicaria. I és que aquesta era la manera com fa 3 segles es donava la benvinguda a aquells que havien fet fortuna a les Amèriques. Ara ens hi quedarem. Artista! Ja l'has perduda. Espera. 3 dies de festa i tradició, d'un evocador viatge al passat i d'una reivindicació de les arrels de la seva població. Jo vinc cada dia quasi.